Estimats pares, estic molt bé. Penso en vosaltres en tot moment. Si us pregunteu què vull fer, em sembla que la resposta és evident. Jo vull ser famós. Vull viure a prop del sol, feu les maletes, sóc el guanyador. Tot per demostrar que mi lliure tinc, sé que me'n sortiré, perquè vull ser famós. Na, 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 na. Un drama total, la gira mundial. El plató, la Bridget sobre aigües turbulentes. Qui vol veure un programa totalment dramàtic? Soc en Jeff. I jo sóc la Blaney Stacey Andrews O'Halloran. Estic segura que em reconeixeu de programes tan entretinguts com La cacera del famós. Però avui som aquí per parlar d'un drama total, la gira mundial. Tenim els draps més bruts i més sucosos. Tot el que teniu ganes de saber de la tercera temporada d'un drama total. Més uns convidats especials i unes sorpreses bestials. Però primer, presentem els meus vells amics. Vols dir els eliminats que no poden ni concursar aquesta temporada, Jeff? Tranqui. Sisplau, doneu la benvinguda als tertulians d'un drama total. L'Iva, la Sadie i la Katie, en Trent, en Justin i la Beth. Què? Què n'opineu d'haver quedat fora del concurs aquesta temporada per culpa d'en Jeff? Ei! Jo només vaig voler organitzar una partida de rescat del bus del destí. I ara la partida de rescat s'ha de mirar com els altres concursen per guanyar 1 milió. Vaig fer una festa de consolació genial i vam trencar l'olla i tot. Sí, era la meva guitarra. T'ho vaig dir 1000 vegades. Participar en aquell concurs castiga molt el cos. I jo no necessito $1 milió, d'acord? Però hi ha el viatge gratis al voltant del món. Amb en Chris i el xef torturant-nos? No, moltes gràcies. I veure tots els vostres excompanys anant pel món sense vosaltres? Els tenim l'un a l'altre. Suposo que elles són sinceres. Però i tu què? Alguna recança? Estàs de broma? M'estimo més presentar aquest programa que haver de viure més drames totals. Ho vols demostrar jugant a veritat o martell? Esclar, per què no? Cap problema. Ei! Molt hàbil, Jeff. Gairebé més hàbil que l'Alejandro amb la teva Bridget. Cap problema, cap problema, cap... Oh, que tard, s'ha acabat el joc. Val més que comencem el programa, eh? Passarem una estona amb tots els que han abandonat el concurs des que ha començat la temporada. Si més no, tots els que hem trobat. Perquè 2 exconcursants han desaparegut. I això ens porta a la nostra segona secció dissenyada per moi. Un drama total, els fugitius. Després de negar-se a cantar, en Duncan va ser el primer concursant de la història d'un drama total que va plegar. Només en Duncan es pot deixar escapar $1 milió. Idiota. Però el que és estrany és que no va tornar a casa. L'últim cop que el van veure estava penjat en un gran arbre fruiter de l'Àfrica. Però des de llavors, res. En Duncan ha desaparegut totalment. I ho vam anunciar i els nostres telespectadors han respost com mai amb unes imatges i unes fotos d'en Duncan increïbles. Mirem un vídeo filmat per Hamish McTavish de Llac Ness. És veritat o mentida? Totalment Hem enviat una periodista a entrevistar els testimonis oculars. Endavant! M'has d'explicar què has vist. Oh, allà brillava lluint i enmig de la lluïssor vaig veure... Què coi dius, soca? Deixem-ho córrer! Ui, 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 ui. És evident que era una mentida com una casa. Molt bé, no t'ho creguis, però al cap d'uns dies el van tornar a veure a Trollhättan, a Suècia. Això què? Veritat? Mentida? Fa de mal dir. No hem pogut emetre cap paraula que no fos un renec. Però feia pips com quan renegava en Duncan. Qui pot imitar aquest alt grau de blasfèmia?
La pregunta continua sent: on és en Duncan ara? Ningú el troba enlloc. Ni tan sols el nostre presentador, en Chris McLean. En Chris buscant Duncan? En Chris té tota la maquinària d'un drama total buscant en Duncan. O sigui que aneu enviant imatges d'en Duncan. No es podrà pas amagar per sempre. El que també es fa al tímid és el nostre escolaritzat a casa. Ets tímid, ara? No mola gens, això, Ezekiel. Has dit Ezekiel i molar la mateixa frase. Quina gràcia. Home, trobo que mola una mica. I quan dic mola, vull dir que és mega sinistre. Tens raó, Jeff, perquè quan l'Ezekiel ja havia fet el salt de la vergonya, les nostres càmeres ocultes van filmar això. Què us sembla? Veritat o mentida? Fantasma! La cacera ha estat molt bé, Jeff, però saps amb qui tinc moltes ganes de parlar ara? Amb el convidat del plató d'avui, en Harold. Tens mitja raó. Jo em refereixo a la convidada. Ah, hi ha una convidada? Sí! Sí, home, aquella noia surfista, vegetariana, rossa... Ah, sí. Com se deia? La Bridget, la teva nòvia! La que es va enrotllar amb l'Alejandro i després li va fer un petó a un pal. Te'n recordes? Exacte! Doneu la benvinguda a la nostra apassionada surfista que amb el seu costum desafortunat de morrejar-se amb nois guapos... És en Harold! Endavant, Harold! Però jo no sóc surfista, només surfejo per internet i no li he fet mai cap petó a cap tio. Benvingut al programa, Harold, el nostre primer convidat. Sisplau, seu. És l'hora del vídeo del teu viatge. Molt bé, puc esperar. Fem una ullada als esdeveniments que han portat en Harold fins on som ara. Impressionant, genial, dolent, fantasma, guai, auxili, no! Ja està, he estat 3 temporades al concurs i només em dedicar un nanosegon? Sí, sap greu que t'hagin expulsat. T'equivoques, Jeff, m'he expulsat jo. Però on és això, el resum? On són totes les meves habilitats? Molt bé, doncs, Harold, sí que tenim un resum per tu. Quan tens la bufeta plena, és de la mida d'una pilota de beisbol. El partit de criquet més llarg del món va durar 14 dies. Són molts efectes, això. A Alaska és il·legal parlar amb algú quan caça ants. Els esquirols parpellegen amb un ull. Així. 111 milions, 111.000, 111 vegades 111 milions, 100.000, 111 és igual a 12 quadrilions, 345 trilions, 678 bilions, 987 milions, 654.321. Que és un palíndrom numèric. Que és guai? Ostres, fins i tot l'Aleixauna? Oh, Harold. Sempre fa això amb els ulls. Potser és un tic ocular. I només el té quan parles tu? Esclar. O potser és que no li agrades tant. Ei, en Harold ha de cantar! Li fareu això ara? Una retrobada de la teva banda, els Drama Brothers? Aquí mateix, al plató? Una gran idea, Justin! Què? Ja sé que ets molt fan d'ells, però potser és una mica massa fort. Ei, ja em va bé. Necessitaria un acompanyament. I en Cody també era del grup. Ja està solucionat. M'agradaria dedicar-la a l'Aleixauna. Et pots pensar que ho sé tot i per això em sento molt capcot. Sé que sóc un cervellet, sempre sol com un pollet. Reina, vull que em diguis el secret. Nena, tu pots instruir-me. Jo tinc set de saber per què. Ostres, jo haig de saber com t'has fet tan guai.
ets tan superguai, nena. Amb la raó no hi ha explicació. Com és que tens un cul tan rodó? La realitat es deforma. Quan al cul tu et poses a remenar, no sé ni quin és el meu nom. I si camines per aquí, segur que et mira tothom. Nena, nena. Ostres! Potser hauríem de fer venir els de seguretat? Molt bé! He de fer una bona investigació per concloure si tu ets de la Terra o no. Ho sé! M'has ben canviat la meva existència. Per això el cor em batega amb gran insistència. Puc recuperar el control d'aquesta situació tan terriblement complicada? Gràcies. No canvieu de canal. I a veure si tornem amb més drama total. Tothom, i sigueu benvinguts al plató d'un drama total. Més ben dit, el plató de la Blaney perdent el cap per un grup de nois. Estava fent una demostració d'entusiasme. Forma part de la meva feina. Tal com acabem de demostrar, un drama total és el concurs més dramàtic de la història del drama. I la Blaney acaba de demostrar que no té tanta classe com es pensa. Al nostre programa de l'espectacle, els Drama Brothers acaben de provocar un petit aldarull. L'últim cop que els han vist, corrien com uns esperitats, empaitats per... un autobús escolar groc? Anem al lloc dels fets a veure què ha passat. Iva, ens expliques què has vist? Una colla de nenes idiotes empaitant en Harold, en Justin i en Trent. I com eren aquelles noies? Idiotes! Una colla de noies idiotes amb unes faldilles ridícules com escoceses. Escoceses? Un autobús escolar? Podrien ser d'una escola privada. Iva, de quin color eren les faldilles? Eren ridícules! És igual com eren! És l'hora de donar la benvinguda a la nostra apassionada surfista que amb el seu costum desafortunat de morrejar-se. Però primer és l'hora de la meva secció preferida d'aquest programa. Això deixarà marca. No és l'hora. Que sí. Que no. Que sí. Endavant. Te'n recordes que m'has preguntat si ens agradaria tornar a concursar? M'està agafant mal de cap. Quan veus això, estàs tan content. M'estimo molt més ser aquí, vivint com un rei, fent festes i xerrant. Oh, de veritat? Xerrant? Molt bé. Doncs hauríem de presentar la nostra pròxima convidada. Ei, frena! No s'ha acabat la secció d'Això deixarà marca. En tinc un altre fragment. Jeff, no hi caben tants fragments en una secció. Exacte. I aquest és tan especial que té la seva pròpia secció. En dic l'acte violent preferit d'en Jeff de la Setmana de la Violència Gratuïta. Us interessa? Ensenyeu, nois! Ei! La meva amiga no és un falàfel! Estil egipci! Vinga, ui! Relet, qui és el millor amic de la Ruby? Relet. I mireu la cara del xef. I escolteu, sentiu això? Torneu a passar, vinga. Us sentiu? Que te crec d'ossos de xef. No crec que el xef pugui resistir l'Easy gaire temps més. Continuem. Una de petons. La Bridget! Connecteu amb la càmera del backstage i vull parlar amb el meu agent! Vinga, Bridget! No pots quedar tancada per sempre a l'habitació verda! I què, que li fessis un petó o un pal per la tele? No és tan greu! Ni tan sols és això! És tot aquest programa del plató! Surt i en parlarem, dona! Ja no m'agradava gens entrevistar gent al programa l'any passat, però ser una convidada encara és pitjor. Bé, et devia agradar alguna cosa del programa. Bridget! En Jeff,
Fins i tot quan estava obsessionat amb la fama rotllo Hollywood. M'agradava en Jeff. Quan tindràs una oportunitat més bona de dir-li què sents per ell? I no ho puc fer per SMS? Fem-la sortir! És la Bridget! He dit la Bridget! La Bridget vol cantar. Tranquil·la, ja la farem cantar. No a la teva manera. A la seva, si no, no sortirà al programa. La vull aquí fora! Oh, d'acord. Molt bé. Ho sento com una floreta ben pensideta. I ho sento com un guant que ha caigut i s'ha perdut. Ui, l'he espifiada, si ho confesso. No has confessat, t'han enxampat a la tele nacional. És internacional, Jeff. Un drama total es veu a tot el món. Però ho sento, com si un surfista la planxa perdés. I ho sento com si un bon músic toqués i s'equivoqués. Ui, l'he espifiada, l'he ben cagada. A la tele internacional, eh? A davant de tots els meus amics. Però ho sento, Jeff. Tu ets per mi un déu. Ets tan pur, vull que siguis meu. Si em poguessis perdonar, em posaria a ballar. Ets molt maca quan balles. Oh, no, no! Jeff, tu has de ser per mi. I n'estic increïblement, bojament i tan follament, o tan totalment penedida. Per això sóc aquí. Que romàntic! Molt bé. Suposo que potser pots seure aquí, Bridget. Si vols. Sí, és una idea genial, Jeff. Ara passem al videomuntatge de la Bridget, editat especialment per mi. Per fi és l'hora del tràiler de la veritat o el tractor? Sabeu què havia volgut fer sempre quan presentava aquest programa? Enrotllar-te amb un espanyol guapo? No, sempre havia volgut respondre algun missatge divertit dels espectadors. Cap problema. Connectem en directe amb Wierton, on el teu primer interrogador, fan, s'espera. Ei, hola, sóc el Willy de Wierton. Sóc fan de la Bridget. Que és maco. I tant! Què vols saber, Willy de Wierton? Home, no vull caure en el tòpic. No, res sobre les sabates vegetarianes o el surf. Tranquil, Willy, el que sigui. Només hi ha una cosa que tinc moltes ganes de saber. El que sigui. Li faries un petó a aquest pal? Prou! No penso aguantar això ni un minut més, Jeff. No sé com demanar-te perdó més sincerament. Encara et pots esforçar més. Tu mires el concurs, oi? L'Alejandro ha manipulat a totes les noies dels equips. Totes hem picat. Algunes més que altres. Imagina't que fos al revés. Segurament també li hauries fet un petó, tu. És molt bo. Això és un concurs. Per fi m'alegro de presentar-vos a la secció més nova i més malintencionada que hem fet mai. Un combat total! Qui vol veure la primera estomacada autoritzada de la història del plató? Agafeu una cadira i pitgeu la tecla de gravar els vídeos perquè és l'hora de l'esdeveniment més important. El combat total entre en Jeff i la Bridget! Com estaria si m'haguessin enganxat enrotllant-me amb una noia pal a la tele? És que els pals no són vius. Digue-li a la teva llengua. No, t'estimo. Què? Ella t'ha fet el salt per la tele! T'estimo! No ho podeu fer, això! Què us passa? No
Podeu estar enfadats! És un drama total! No, perdona, i oblida-ho tot! No em tornis a deixar. Ets molt millor que aquell pal. Oh, ho sento. No devíeu estar fets l'un per l'altre. I... què fas més tard, Odio aquest programa! L'odio! Molt més que em tornin la feina d'abans. No penso tornar a fer aquest programa mai més! Mai més! Prego! Tens un altre gust. Deu ser de la congelació. No sé per què ho hauríeu de fer, però volen que us digui que ens mireu el pròxim dia, d'acord? Hi haurà molta més acció desenfrenada, un drama total, la gira mundial!